Bé, doncs, la fe m'ha ajudat sempre a tenir molta confiança en Déu i doncs, a través de la pregària he pogut anar descobrint també llegint l'Evangeli, la vida de Jesús i m'ha cridat sempre, bueno, des de petita m'ha cridat molt l'atenció veure amb la gent que relacionava Jesús, no? Que eren els pobres, els més necessitats, els malalts. Clar, vaig pensar, i així com acaba, diguéssim, que si ell va venir al món i va tratar de salvar tota aquesta gent, doncs clar que la nostra vida aquí ha de ser així, no? I llavors sempre la fe m'ha fet sentir molt estimada de Déu, no? I com que nosaltres hem de fer aquest camí que va venir ensenyant-nos a Jesús i ho hem d'intentar practicar així en la vida diària, doncs allà on ens toqui viure cadascú. I també m'ha ajudat molt la fe en proves així difícils que he passat o així, a saber perdonar, a saber confiar més en el Pare, que saps que ell sempre vol el millor per als seus fills, però a vegades no ens ho acabem de creure, però no sé, per mi és una alegria poder viure amb Jesús i intentar fer el que ell ens va venir a ensenyar, d'estimar els altres i estimar Déu així com ell ens va mostrar.